Bé, bé, bona tarda a tothom, a totes, a tots. Aquesta és una nova xerrada cineclubista. Les xerrades cineclubistes tenen com a objectiu acostar a un públic cineclubista i cinèfil a persones del cine. Hem fet especialment realitzadors i realitzadores, però aquestes tres últimes xerrades han estat amb crítics de cine sota el lema de el públic com a crític, per entendre una mica també com és la dinàmica de treball dels crítics, interessar-nos per doncs, algunes facetes més desconegudes o simplement per parlar de teoria del cine o de les pel·lícules. En primer de tot, vull agrair alguns agraïments al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural que doncs, ens ajuden a organitzar aquesta activitat. Aquesta és una activitat que, com podeu veure, es transmet en directe per la pàgina de Facebook de la Federació Catalana de Cineclubs, però també dels cineclubs següents que ens donen suport a través de les comunicacions i a través de l'emissió de la xerrada. És el Cineclub del Diable de Martorell, Cineclub de l'Associació d'Enginyers de Barcelona, Cineclub Manresa, Cineclub Les Valls d'Andorra, el Cineclub d'Amics del Cinema de la Vall de Ribes, el Cineclub 39 Escalons de Manacor, el Cineclub Akira de Sant Pol de Mar, el Cineclub La Garriga, el Cineclub Adler de Lloret de Mar, el Cineclub BEC, Barcelona Espai de Cinema, el Cercle de Barcelona i a fora de les nostres fronteres també el Cineclub Imagen Viajera de Bogotà i el Cineclub el darrer cineclub federat a la Federació Catalana de Cineclubs, que és el Cineclub de l'Orfeó Català de la Ciutat de Mèxic. Dit això, aquesta és una activitat doncs, que això organitzada per al moviment cineclubista, per el que anomenem sempre habitualment el públic organitzat. No? Un cineclub és un col·lectiu de persones que des de la societat civil, és a dir, des de l'àmbit no lucratiu, dedica els seus esforços a portar a les seves comunitats projeccions de cinema o activitats de cinema perquè sigui doncs, no només una forma de gaudi, sinó també una forma de reflexió i acostament al nostre món contemporani. Vull doncs, donar la benvinguda al Joan Moret, que és cineclubista de pro, president del Cineclub Adler de Lloret de Mar, que doncs, ens fa avui aquesta tasca tan interessant de xerrada i d'encetar la xerrada amb la Imma Merino. Us recordo també que podeu en tot moment comentar en el calaix de preguntes i comentaris i les farem arribar també aquí als nostres dos convidats. Com estàs, Joan? Molt bé, bon vespre a tothom i gràcies novament per donar-me l'oportunitat des de la Federació de compartir aquesta xerrada amb Imma Merino, però també amb tots els cineclubistes que sé que estaran amatents al xat i que de ben segur que participaran fent aportacions valuoses, com és sempre el cas amb la gent de cinema del món del cineclubisme. Exacte. Doncs, bueno, redoble de tambores, no? Prrrrram, i donem l'entrada, doncs, a la Imma Merino. Què tal, Imma? Com anem? Molt bé, molt contenta Benvinguda. d'altres. Bé. I contenta que m'hàgiu convidat, no?, a participar-hi. Perfecte. Doncs, escolteu, us deixo Joan i Imma que aneu parlant i ens veiem d'aquí una estoneta. Fins Fins ara. ara. Que això s'ha de començar amb la presentació formal. Estic convençut que qui ens està mateix sap perfectament qui és Imma Merino. Ens hi obliga el protocol. Merino és periodista i crítica de cinema, membre del col·lectiu de crítics de cinema de Girona i, per tant, programadora del Cinema Rifó, una sala, sens dubte, importantíssima per la cinefília gironina, per aquella gent que ens refiem del criteri dels qui veuen molt i pensen molt cinema i ens ofereixen sempre propostes interessantíssimes. Un dia hem de parlar d'això, què faríem sense el Cinema Rifó i la feina que veniu fent
des de fa molts anys amb el col·lectiu de crítics de cinema de Girona. És llicenciada en filosofia per la Universitat de Barcelona, doctora... L'Autònoma. L'Autònoma, ostres, doncs aquí m'he colat. Aquí he pres nota massa ràpid, la Universitat Autònoma, disculpes. Doctora en comunicació per la Universitat Pompeu Fabra. Són tantes universitats que espero no equivocar-me ja. Professora d'Història del Cinema i Anàlisi dels Mitjans de Comunicació de la Universitat de Girona i mestra del documental de creació Un Espai importantíssim per la història del nostre cinema contemporani, de l'assignatura que s'imparteix en màster de cinema a la Universitat Pompeu Fabra. Ha escrit llibres de cinema, col·labora en revistes de cinema, escriu, em sembla que diàriament, al Punt Avui, un diari on podem llegir-la en català, i entre els seus llibres doncs, destaca, òbviament, Agnès Bardà, Espigadora de Realidades i d'Ensueños, un llibre que em sembla que neix de la tesi doctoral que fa Merino al voltant d'Agnès Bardà i, evidentment, un llibre que, si no el cito, es desconnecta automàticament la connexió i queda fora, com allò que fan en algunes pel·lícules dolentes, no? D'aquelles del James Bond, que apreten un botó i desapareix per un forat al terra. Doncs, evidentment, Carol, Bellesa subversiva del desig, un llibre, penso, importantíssim perquè ofereix un ventall de veus femenines i feministes que pensen la pel·lícula Carol, una pel·lícula per la que doncs, em sembla que no sorprendria ningú si dic una gran emoció que ha inspirat moltíssima gent, no sé si ha creat un nou moviment d'anàlisi fílmica o no, però sí que és veritat que, si més no, l'Institut d'Estudis Catalans hauria de començar a pensar si inclou o no la paraula carolisme al diccionari, perquè és evident que al voltant d'aquest adjectiu que em sembla que et vas inventar tu, Imma, doncs en surten moltes aportacions i escrits i maneres de pensar no només a la pel·lícula Carol, sinó al cinema en general, perquè és una cosa que a mi sempre m'ha sorprès molt, que es pot parlar de carolisme abans de Carol. I això és que aquí hi ha alguna cosa que transcendeix el fet i transcendeix la singularitat que pugui tenir una pel·lícula en un cert moment. Bon vespre, Imma. Benvinguda en aquest espai, que és l'espai de moltíssims. Estan seguint, com ha dit en Julio, cineclubs d'arreu. Per mi una salutació molt, molt especial als companys del cineclub L'Orfeó, del casal català de Mèxic, que també tenim els amics de la Imagen Viajera a Bogotà, i són cineclubs que són a l'altra banda de l'Atlàntic i ostres, que ens puguin seguir i acompanyar en aquesta conversa penso que és molt especial. Benvinguda i no sé com hauríem de començar això. Tu em vas dir, llegeix-te una entrevista que m'han fet a Núvol, el digital de cultura, que m'ho vaig passar molt bé, no? I és veritat, recomanem des d'aquí que els que ens seguiu us llegiu aquesta extensa entrevista perquè hi parles de moltíssimes coses i comences parlant curiosament de com et vas introduir al cinema a partir d'una tia teva, perquè tu ets de Castellfollit de la Roca, i esclar, és un d'aquells pobles d'interior que, com tots, tenien un cinema, però va desaparèixer doncs, relativament aviat, no? Em sembla que cites els anys 70. I com, que has vist aquesta tia teva, doncs, fas excursions i comences a gaudir del cinema, entenc que aficionar-te, i m'agradaria molt parlar d'això perquè sempre tendim a parlar del cinema des d'un punt de vista, penso, molt metropolità, molt de què és la cinefília a les ciutats i a vegades obviem que ostres, és molt fotut a vegades ser cinèfil de comarques, no? O de llocs on a vegades tenim un difícil accés a les pel·lícules.
Sí, bé, per mi, doncs, anar al cine els diumenges a la tarda de la meva infantesa era habitual, i anava cada diumenge. No sé, jo diria que des de partir dels 6 o 7 anys fins a els 11 o 12 en què es va tancar el cine. No? El poble té 1.000 habitants, o entorn d'uns 1.000 habitants. No només havia tingut aquest cine que al qual jo anava, que es deia Amèrica, no? que m'ho era de promès d'un altre món, i de fet així és com ho vivien els meus pares, no? I la meva tia, especialment cinèfila, però la meva mare també ho era força. No? Bueno, cinèfila en el sentit de que per ells no tenien cap mena de consciència de ser cinèfils o cinèfiles, no? Vull dir, ells anaven, diguem-ne, doncs, al cine, doncs, cada diumenge, perquè era el seu gran entreteniment, no? I com dic jo, això d'aquest nom d'Amèrica era, no?, com aquesta idea, no?, com, no?, de la promesa d'un altre món, no? A més, bueno, pensem que estic parlant d'això dels meus pares, de la meva tia, com la gent de la seva generació, en temps de postguerra i més enllà, no? Jo, doncs, deixo el 62 i aquests cines de poble, doncs, encara vivien, bueno, encara existien, però els 70 desapareixen pràcticament tots, no? Bueno, vull dir que encara no hi hagi algun poble, no?, que afortunadament existeixi, no? Sempre a partir de la voluntat, no?, d'un ajuntament, però a partir dels 70 també hem de pensar, doncs, que hi ha tota la qüestió, diguem, allò del cotxe, no? Doncs, bueno, la gent del mateix, bueno, ho dic pensant en el meu poble, no? Si la gent, doncs, bona part, doncs, tenia cotxe, doncs se n'anava a Olot, la ciutat més pròxima, això tindria que València anar a altres llocs, no? I ja no es quedava, doncs, el poble a veure cine, no? De fet, els últims anys jo recordo que pràcticament només hi érem la mainada. La mainada i la meva tia, unes quantes amigues seves, no? I llavors, clar, el negoci, no?, com el meu poble com d'altres, doncs va deixar de ser-ho i es va tancar. Jo sí que el que recordo és que sí que m'agradava veure pel·lícules, però jo diria que, com, no sé, no?, com tots els meus amics i les meves amigues, no?, per nosaltres, doncs, anar al cine era, en fi, l'alegria dels diumenges. Bueno, menjar una dolça, no?, un pastís després de dinar també ho era, no? O fer el vermut amb calamars, no? Però la tarda, més que eren sessions d'opes, que t'entraves a les 6 de la tarda, no?, i en sorties a les 10, no? I a més jo recordo, diguem-ne, llavors, pel·lícules que aleshores vaig veure, no? I algunes dues vegades. Vull dir que jo que la repetien, a vegades en la primera a la primera sessió i a vegades a la segona, no? Jo una recordo moltíssim, i que no és de l'època, o sigui, perquè les devien anar recuperant, és un lugar bajo el sol dels George Stevens. La vaig veure allà dues vegades. I jo sempre dic, però bueno, clar, un sempre relata la seva vida, no?, que va ser com la meva presa de consciència en contra de la pena de mort, no? L'executessi del Monty Cliff, no? Clar, aquest... I també recordo veure dues vegades... Sí, sí, digues. Interessant el moment en què aquesta afició pel cinema des de la vessant lúdica o social, tan necessària... Absolutament lúdica, no? Tu anaves al cine... Però hi ha un moment en què alguna cosa fa clic i apareix la percepció de que allò que s'està veient, d'allò que s'està seguint, d'alguna manera... pot ser també pot tenir una dimensió cultural. Aleshores, el vincle que s'estableix entre l'espectador i el cinema en aquell moment potser és aquell el que et fa descobrir que les pel·lícules es poden pensar, i no sé si aquesta va ser la porta d'entrada a la crítica cinematogràfica.
a la idea de poder escriure després sobre allò que has gaudit en una sala de cinema o allò que t'ha marcat en un moment determinat, com comentaves ara, no? De tenir néixer la consciència política, néixer la consciència d'estar en contra de la pena de mort o del que sigui, no? Com el cinema pot despertar això i quin vincle té amb la idea aquesta de dir, ostres, deixa'm pensar una mica i posar això sobre paper. Te puc explicar, com que va explicar una mica, no? Diguem, les circumstàncies en les quals, diguem, jo em trobo que, no? que es tanca el cine i jo tinc una enyorança del cine, no? Clar, que també em veia de tant en tant, doncs, a la tele, no? Perquè aleshores, doncs, feien potser una o dues pel·lícules a la setmana, no? Que era els dissabtes a la tarda, feien pel·lícules sobretot d'aventures. I bueno, els meus pares sempre van ser molt permissius, no? I a més, diguem-ne, com que... Bueno, també m'agrada el cinema, però jo també, allò que et deia, no? No sé fins a quin punt eren com especialment cinèfils, que era formar part de la seva generació, per ells era, sí, no? Com la gran, sí, no? El gran entreteniment, no? La cosa que li agradava veure, no? I aleshores, doncs, quan feien pel·lícules, doncs, a la tele, com ara Casablanca, o me'n recordo de La costilla d'Adán, que tant la mare com la meva tia era molt Catherine Hepburn, no? Cosa que em van transmetre, no? Doncs s'anunciava com una cosa especial, no? I aleshores, diguem, allò, deixàvem veure la pel·lícula, no? Encara que era petita, doncs, bueno, no? Deixàvem quedar-me la nit a veure la pel·lícula. Aleshores, diguem, al moment en el qual, doncs, no hi ha sinó al poble, no? El meu tita, com que agradava especialment, doncs, bueno, tinc nostàlgia, i aleshores fem... Jo me'n recordo, doncs, que ens n'anàvem, diguem, amb la Teissa, no? Doncs, bueno, autobús que hi ha a la zona de Girona, no? I jo mirava les pel·lícules, doncs, que feien, no sé, doncs, a Olot, a Girona o a Banyoles, i segons, diguem, doncs, ens anaven bé els horaris, no? Igual també d'acord amb la Teissa, no? I anàvem, no? I crec que en aquella època... Bona part, diguem-ne, de les meves amigues, doncs, van, ja anaven cap a Olot, inclús, diguem-ne, anaven a les discoteques i tal, i en canvi jo volia anar amb la meva tia a veure pel·lícules, no? I a més, els hi triava, no? Que, bueno, la pobra dona a vegades quedava així com bastant impressionada, no? Perquè, no sé, me'n recordo anar a veure amb ella la Via Làctia d'en Buñuel, per exemple. també van ser, no? Me'n recordo d'anar a veure... Cabaret, de veure Lenny, no sé, Jesus Christ Superstar, que aquesta li va encantar. I després hi ha un moment en el qual jo vaig estudiar a Olot, no? I això jo tinc 14 anys. I això és l'any 76, això vol dir, diguem-ne, bueno, no feia poc s'havia mort en Franco, i en aquell moment, doncs, vaig tenir la immensa sort, no?, de que un cine de i Violot, d'aquests que tampoc no existeixen, no? Jo sempre dic que, no? Tampoc no el podria fer aquí com començar a fer alguna cosa nostàlgica, no? Però penso que bona part dels cines amb els quals m'he format ja no existeixen, no? Potser... No et preocupis, que això ens passa a tot. No, això passa. Però penso, diguem-ne, també a tots els cines en els quals jo vaig viure els meus caps de setmana a Olot, o sigui, no?, que potser, diguem-ne, a vegades penso, no sé, no?, fins i tot el cinema, sí, no?, em sentia com una, no sé, una cosa una mica estranya, no?, per diversos motius, no sé, no? Després me vaig anar reconciliant, o retrobant amb la gent de la meva generació, no?, però era com una sensació, diguem-ne, de solitud, i aleshores doncs tenia el cine, no? I aleshores jo me feia com un programa del cap de setmana que els 400 cines que hi havia a Olot anava a veure pràcticament totes les pel·lícules dels divendres fins a diumenge, inclús a vegades en dilluns els feien, no? Però hi havia un, que era el Núria, que deia Núria, que aleshores, no?, després de la mort de Franco, van començar, doncs, clar, a arribar pel·lícules, no?, doncs que no s'havien vist abans, no? I a més era en versió original, no?
I no sé, en aquells... dels 14 o 16 anys, no és quan començo a veure Bergman, o sigui, El silenci, o veure Pasolini, Porcile, o La mort amaneix de Visconti, Sandra de Visconti, són ara uns quants dels que recordo, eh? El Disincanto d'en Chavarri, me'n recordo també especialment. No sé, a vegades no hi entenia res. Però això està bé, eh? No entendria res. Vull dir, perquè és també com, no sé, no? Com una mena d'enigma que et fa tornar-hi, no? Després, és la curiositat. Amb el temps, tornar-hi tampoc vol dir que ho entengui del tot, però és que a mi tampoc... No sé, no? És veritat que hi ha com encara perdura com una certa molèstia, no? Com sent espectadors, no? Això no ho hem entès, no? No sé, penso que està bé no entendre-ho tot. No? Perquè potser, diguem-ne, allò no és la curiositat, és el que et fa pensar, és el que et fa retornar-hi, no? I precisament, diguem-ne, amb aquesta idea de que, bueno, potser no acabaràs mai d'entendre-ho tot, no? Però això que, precisament és el que et fa tornar-hi, no? Clar, però estem parlant d'una etapa que tu com a espectadora és una etapa formativa. És aquell moment en què... I amb l'edat, no? Hi ha una descoberta i aleshores això penso que ens hi podem sentir identificats tots, perquè de cop i volta vols més i més i més i vols veure-ho tot, no? I si t'agrada un autor vols seguir veient què és el que fa i a vegades potser per un tema d'edat o de moment vital, no estàs en el moment en què una pel·lícula et pot colpir fort. Potser no tens tampoc l'experiència viscuda per poder assimilar segons quin discurs, no? I, per tant, discurs fílmic en aquest sentit. I, per tant, és bonic això també de trobar-te amb les pel·lícules en un moment de la teva vida i després retrobar-t'hi més endavant i potser estàs més a prop o resulta que no, resulta que potser aleshores estàs més lluny. És interessant també des del punt de vista de la nostra relació amb les pel·lícules. Allò que diuen tan lleig, penso, de aquesta pel·lícula em va dit malament. Ostres, no ho sé. Jo crec que les pel·lícules no envelleixen. Les pel·lícules en el moment en què estan en el cel·luloide, no? Són com són. En tot cas, som nosaltres els qui ens tenen grans i no ho sé. Són nosaltres que les mirem d'una altra manera, no? I sí, això a vegades, diem allò... Sí, penso les primeres vegades que vaig veure una pel·lícula d'Antonioni, no? Bueno, a part de no entendre moltes coses i que... Però allà hi havia com, no sé, no? Unes imatges, no? Alguna cosa que t'atreia, que et fascinava, no? És evident que quan passen els anys, no? I, per exemple, tornes a veure La Notte, home, doncs, una ja ha viscut, diguem-ne, doncs, experiències com ara el que és la pèrdua de l'amor, no? O sigui, no? Com l'amor se'n va, no? I quan la reveus, no? I veus aquell moment final, no, de la carta que li llegeix el personatge que interpreta la Gemma Moreau al Marcello Mastroianni, no? Que és una carta d'amor, no, que ell li havia escrit i que ell no la reconeix, no? Clar, quan tu la veus, diem-ne, doncs, no sé, no? Quan ja no tens, no sé, 17 o 18 anys, no? Sinó que la veus que ja te'l tornes a veure quan ja tens 30 i pico, això té un altre efecte en tu, no? No? I sense voler dir, diguem-ne, que l'acabis, diguem-ne, com, no sé, allò que dèiem, no? Com entenent, o no sé, o volem pensar que això també podríem parlar-ne després, no? Sobre el que és la possibilitat de ser la crítica de ser, per exemple, alguna cosa, no? Que ho acabi d'explicar tot, jo crec que no, no? Precisament. O sigui, no ho acabes, diguem-ne, com entenent tot, però sí que tu tens una experiència de vida per la qual allò ho veus diferent, no? Per la qual allò de fet, te'l colpeix d'una manera bàrbara. O sigui, no puc tornar a veure aquella escena sense que me vingui una mena d'esgarrifança, no? Perquè, bueno, una remeta...
Però clar, tampoc no vol dir, diguem-ne, que tot hagi de ser perquè ens remet a la nostra pròpia experiència. També sabem que el cine, com la literatura, com altres mitjans, diguem-ne, d'expressió, no? I sí, que a vegades en el cas del cine, diguem, podríem dir artístic, no? Doncs ens parla d'experiències que no són les nostres, però que també ens commouen, no? Vull dir, que no deixen de ser una forma de coneixement, no? D'allò humà, no? D'allò humà divers a nosaltres. Si em permeteu, només és per dir que tenim molta gent saludant des de, vaig a dir les poblacions, perquè són moltes, Manresa, des de Barcelona, des de Lloret, evidentment, des de Pineda de Mar, des de Malgrat, Ribes de Freser, La Garriga, des de Figueres, des de Castellar del Vallès, des de Manacor, des d'Aiguafreda, és a dir, que ens envien salutacions, no? És a dir, de nou els convido que bé, si van, això que mentre es vagin escoltant, si tenen preguntetes. Jo, a mi m'ha quedat una cosa que m'ha agradat molt del que has dit ara, no? Que és aquesta idea del cinema com a forma de presa de consciència, no? En moments on és molt difícil, no? Això, és a dir, que l'espectador trobi un referent per prendre consciència, clar, pot ser la política, evidentment, no? Si algú participa en un sindicat o en algun moviment polític, no? Però per persones que no estan ficades, jo crec que el cinema, estic molt d'acord amb tu, perquè en molts temes, com la pena de mort, els drets laborals, quantitat de coses on un, veritablement, en el cinema pren consciència. Bueno, em quedo amb aquest, diguem-ne, resum d'aquesta píndola que crec que és molt important i us deixo per una segona tongada de preguntes i de xerrada. Gràcies, Julio. Pensant en això de la presa de consciència i política, etc. I lligant-ho amb això que deies de veure Antonioni quan potser encara no tenies l'experiència viscuda de poder entendre moltes coses, però sí que hi havia, potser era aquell moment en què s'havia de veure Antonioni, perquè anar al cinema, anar al cineclub, anar a la versió original... Encara crec que s'ha de veure. Hi havia un punt també de militància, no? Enfront de la televisió, etc. És aquell moment en què els cineclubs es complien de gent perquè no deixava de ser un acte polític anar a veure aquella pel·lícula que potser durant tants anys havia estat prohibida, aquell Buñuel no es podia veure, etc. No? Penso que generacionalment sou un col·lectiu d'espectadors que us coincideix aquest despertar, precisament, aquesta efervescència de títols, de noms importantíssims després a... No te sento. S'ha tallat. Deia que era el moment de tot aquest cinema i que vosaltres vau coincidir cronològicament el moment de despertar, de consciència, amb l'arribada d'aquest cinema que durant molt de temps havia estat gairebé, doncs, no ho sé, vull dir, fora de la llei, no? Una cosa era una cosa clandestina. Home, aquí hi ha molt diverses coses, no? Hi ha una cosa, diguem, que jo volia comentar, que era el fet de que, això no ho plantegeu, crec com a públic, no? Clar, jo de fet sempre... que m'he sentit sobretot és això, no ho sé, una espectadora, una... I fins i tot reivindico la paraula cinèfila en un sentit, diguem-ne, molt, molt simple, no? De dir, diguem-ne, algú que, diguem-ne, que estima el cine, no? Certament, jo el cine l'estimo perquè m'ha donat moltes coses, no? M'ha donat molt de plaer, molta emoció, moltes coses, diguem-ne, per pensar, també sobre això, no? També sobre les seves mateixes formes de fer-se, però també, diguem-ne, allò que dèiem en relació amb el que és allò que ens mostra del món, no? Per tant, no? Un coneixement, no? No sé, d'altres realitats, no? D'altres experiències. O sigui, remarcar-ho així d'una manera com simple, no? La cinefili com bueno, això, no? Com si estimar el cine, no? Llavors penso que sigui, diguem-ne, allò com crítica de cine, gairebé és accidental, no? Per circumstàncies, diguem-ne, allò de la vida, que si podem parlar-ne, no? Però en canvi, i em sembla que, jo crec que podria deixar, diguem, allò com d'escriure sobre cine,
Però, bueno, i no sé, dius, bé, no? És una qüestió que a vegades també penses encara pots continuar-t'ho fent, perquè mira, encara hi ha, bueno, el diari al qual, diguem-ne, doncs, ja, o sigui, treballo i col·laboro des de fa 30 anys, que existeix, no? Però la precarietat que hi ha tot plegat, dius, bueno, no? No sé, bueno, clar, també podries dir, podries continuar, diguem-ne, allò escrivint sense publicar, o escrivint, diguem-ne, d'una manera que, bé, no? Tu escrius i ho penges i tal, cert? Però podria, diguem-ne, com deixar de fer l'exercici com a crítica, i en canvi jo crec que no deixaria de ser públic, no? No deixaria de ser espectador, i per tant jo continuo, no? Continuem, sobretot, diguem-ne, que és una espectadora, que per circumstàncies de la vida també, doncs, fa crítica, o inclús una altra cosa que m'agrada més dir, no? Que escric sobre cine, no? Vull dir, m'agrada més algú, diguem-ne, allò que escriu sobre cine que no pròpiament, diguem-ne, crítica. Però, bueno, això te faig aquesta mena de... Bueno, no? Perquè era una cosa que tenia al cap que volia dir, no? Però jo estava pensant que aquests tres crítics, diguem-ne, allò que, bueno, no? Que heu triat, suposo, per la primera tongada, tenim pràcticament la mateixa edat, no? Bueno, ells són més grans que jo, però més dos o tres anys més que jo, no? L'Ocilla de l'Àngel, no? L'Àngel, de fet, diguem-ne, també és d'un poble, bueno, l'Ocilla, doncs, és de Barcelona, no? Per tant, amb això, doncs, té una altra... Potser, no? Ell tenia moltes més possibilitats, diguem-ne, allò com de veure cinema, doncs, a la ciutat, però, clar, nosaltres formem part, diguem-ne, d'una generació en la qual, allò que deia, el cinema era un esdeveniment, no? Perquè, clar, no tenies, no sé, no tantes possibilitats, no?, de veure, no? No sé, no? Dos o tres pel·lícules durant la setmana a la televisió i els que es programaven, diguem-ne, el cap de setmana. I també hi havia el Cine Club, diguem-ne, d'Olot, del qual, doncs, diguem-ne, també vaig assistir a moltes sessions, bueno, que encara hi és, no? I tot, no sé, no tenia aquest punt, diguem-ne, d'esdeveniment. I, clar, i certament coincideix aquell moment en el qual, doncs, a més, això coincideix que jo, o sigui, vaig estudiar allò a Olot, no? Clar, no? Que és, te'n vas a això, no? Estudiar a l'institut. Que hi ha, fent la mort de Franco, i aquesta conscienciació política, diguem-ne, del moment, no? La situació política del moment. Que és aquesta circumstància que deies, no? D'aquest cine, no? Que feia una pel·lícula en versió original, que per cert després es va convertir en una sala S, no? Ja? I aquesta possibilitat de veure pel·lícules que no havien allò arribat. Però jo me'n recordo d'això, en la meva adolescència, doncs de veure, per exemple, aquí el Núria, pel·lícules de Fellini, com ara Roma, que no havia arribat, o Set i Dicón. També me'n recordo de veure l'últim tango a París. I, per exemple, me'n recordo, diguem-ne, de quan s'estrena pròpiament Viridiana. No? Perquè era una pel·lícula que bueno, com sabeu, doncs, en fi, Buñuel, alguns li van dir, com és que vas, diguem-ne, allò, no? A rodar a l'Espanya franquista, bueno, que de fer la producció al darrere hi havia ni siquiera de comunistes, no? I portavell i tal, i posa una bomba, diguem-ne, la presenten a Cannes, no? Allà a la Palma d'Or i l'Observatori Romano, no? Allò, hi havia un crític capellà. Ara jo me'n recordo que d'anar a Cannes a veure'l, que hi havia un crític, que era un capellà que era crític, i escrivia l'Observatori Romano. Ara fa anys que ja no el veig. I es va dir, bueno, com pot ser l'Espanya catòlica, no? Doncs presenti allò Viridiana, no? Aquesta obra sacrílega. I no es va estranyar fins després de la mort de Franco. I un altre que me'n recordo especialment, que a més que jo he vist Miges a Begur, és De repente l'último verano, que és aquesta, que també va arribar aleshores perquè era una pel·lícula que havien rodat, diguem-ne, a Begur, aquell moment en el qual, doncs, volien, diguem-ne, allò, no? Els anys 50, 60, no? Allò, l'obertura, diguem-ne, del franquisme i tal, el conveni amb els americans i d'això, i facilitaven perquè es pogués rodar. Ja es havia fet Pandora a Tossa, i resulta, diguem-ne, que veure una pel·lícula en la qual no posen que és en lloc d'Espanya, no? Però sabien que es havia rodat allà, i hi havia, diguem-ne, allò, fins caníbals, no? Pràcticament, i l'homosexualitat allà latent. Aquesta tampoc no es va estrenar fins al 77, no? Doncs, sí, després, diguem-ne, amb el Franco. O sigui, jo recordo veure-ho, diguem-ne, aquell moment. Clar, i és veritat que generacionalment la cosa va molt,
lligada, no sé, no, com una presa de consciència, no hi ha ben política nacional també, diguem-ne, tota una sèrie, no, de temes, de qüestions, no, que moralment, doncs, havien quedat, diguem-ne, com tabú, no? I clar, jo penso, és bé, no sé, no, fa poca, potser, no sé, no, explico una mica com batalletes, no? Però és veritat com aquesta sensació de que ara mateix hi ha moltes més possibilitats, diguem-ne, allò com de veure Xina, no? O sigui, és a dir, que almenys, diguem-ne, el que és a través de streaming, de les plataformes, d'això sembla que tinguis, clar, no, l'abast gairebé tot el llegat cinematogràfic. I he de dir una cosa, moltes vegades és a través, diguem-ne, d'aquí que hem pogut veure coses que difícilment, diguem-ne, se n'estrenaran mai, no? O potser s'han projectat en festivals especials, amb un tipus, diguem-ne, de programacions, amb el que és, diguem-ne, també Filmotec i tal. Però no tens, clar, fora algú, diguem-ne, que certament li interessi, diguem-ne, allò com moltíssim, eh? Que ja és com, en fi, una cinefilia molt dedicada, hi ha tota una part, diguem-ne, allò com del cine, no? Que queda com encara que sigui, diguem-ne, tan disponible, que es fa com estranyament invisible, no? Potser, diguem-ne, perquè això també ho comentava l'altre dia l'Ocella que vaig veure, no? Deia, diu, clar, s'ha perdut, no?, tota aquesta dimensió social col·lectiva que tenia el cine, no? A vegades, no?, tens la sensació que així, no?, que el cine ha quedat com alguna cosa gairebé residual dins del que és l'audiovisual, que no tenia allò que en el que és la nostra, bueno, que encara hem viscut la nostra generació, però que hem vist com això es perdia, i segurament formava part de la generació, diguem, dels nostres pares, que després, diguem, el que no vivien diferentment a partir de les seves circumstàncies culturals i tot això, però que deies que, bueno, no, que això formava part d'una cosa col·lectiva, que estava, formava part de, també, no, i creava un imaginari col·lectiu, i que hi havia pel·lícules que això mateix, Viridiana, quan es va estrenar, la va anar a veure tothom. Bueno, tothom, no exagerem, però no sé, no era un públic especialment cinèfil, no sé, que anava a veure Meridiana, no? Però hi ha interès, sí. I aleshores, no sé, d'aquella sensació, diguem-ne, que de pel·lícula, hi havia pel·lícules que les podies parlar-ne gairebé allò amb tothom, em parlaves de diferent manera. Ara, diguem-ne, en parlem a vegades entre uns quants que encara, diguem-ne, anem al cine o veiem pel·lícules, no? Sí, potser el que ha desaparegut és el cinema com a espai concret de la nostra vida, no? Ara hi ha una multiplicitat de pantalles i precisament quan parles de tal pel·lícula que vaig veure amb la meva tia o amb qui sigui, recordes a quin cinema la vas veure. Ara, clar, venim d'uns canvis en l'exhibició cinematogràfica que fan desaparèixer el cinema com a tal i la gent, jo estic convençut que la majoria de gent no recorda a quin cinema va veure tal pel·lícula que li pogués agradar, segurament perquè, vaja, potser el cinema era una sala en un complex de 10 i no ho sé si som capaços de recordar si vam veure... No sé si vaig veure Carol a la sala 4 o a la sala 6, no ho sé. Però, en canvi, sí que et puc dir quina pel·lícula he vist del cinema. Em refereixo que, clar, el cinema com a espai col·lectiu, on sí, es troba la gent, etc. Com a espai col·lectiu, però també, diguem-ne, com el fet aquest de fer-se, o sigui, d'alguna manera, doncs, de reunir, de convocar, no? Molt de públic, no? I un públic, diguem-ne, molt divers, és a dir, perquè tenia una incidència, una presència, diguem-ne, social molt més gran. I, bé, no sé, això, diguem-ne, allò que... I aquesta cosa de dir que és la que tenim ara molt més disponibles les, no?, les pel·lícules, però això no vol dir, diguem-ne, que es facin més visibles, no? Ho serà, diguem-ne, per un públic, diguem-ne, ja molt, molt determinat i molt, molt intencionat, no?, que vol veure, però no té aquesta mena com de dimensió, diguem-ne, social, no sé, no? Que tenia, no?
No sé. Filla, no sé, tampoc és com que no m'ha agradat tampoc mai com, no sé, posar-me en nostàlgica, no? És constatar que hi ha, no sé, que hi ha un canvi. Nosaltres encara pertanyem a una generació en la qual, doncs bé, no? Tenim tot aquest imaginari, no? Com deia el Benders, no? Tan colonitzat pel cine, no? Bé, i ell, sobretot, el cinema nord-americà, no? I potser, bueno, no sé, jo que a més diem, doncs faig classe a la universitat, me n'adono, no? Que les noves... o sigui, tinc alumnes que tenen una certa edat. Aleshores, aquests els parlo d'alguna pel·lícula i que els hi soni, alguns l'han vista. La gent de les noves generacions, pràcticament, diem, no han vist res. Bueno, no sé, també no m'avui tampoc, no sé, allò com pensar, estic en desastre, perquè, mira, una de les coses que puc fer és explicar-nos algunes, mostrar-los algunes imatges i si convidar-ne a veure-ne i si algú, diguem-ne, que certament, diguem-ne, allò li agrada, o sigui, si això ja t'emociona, no? O sigui, jo me'n recordo, jo que alguna vegada, diguem-ne, jo que he comprat veure pel·lícules del Jean Vigo, per dir-ho, que algú m'ha vingut i m'ha dit, jo he vist l'Atalanta, m'ha agradat tant. Sí, jo que sóc una sentimental, diguem-ne, que em posaria a plorar ja mateix. I aquesta possibilitat, penses que és la funció, no? Vull dir, que encara pots, no sé, no? Hi ha l'emoció de la transmissió, no? Vull dir, és a dir, veritat, ja no forma part, diguem-ne, d'aquesta cosa, diguem-ne, col·lectiva. Potser tampoc, diguem-ne, l'Atalanta, no? Havia format part, diguem-ne, d'un imaginari col·lectiu per les, bueno, pel que és la... Per exemple, tampoc va ser, diguem-ne, allò, un cineasta, com va ser un cineasta, diguem-ne, allò que, bueno, no? que van recuperar, sobretot, diguem-ne, no? uns cineastes, no? Que van formar part de la Nouvelle Vague, no? I que el van transmetre, no? Però precisament és això, no? Penses que, bueno, que alguna d'aquesta cosa que té a veure amb escriure sobre cine o que té a veure amb fer classes, no? Sobre cine, amb el fet, també que parlaves abans del Trifó, amb programar, que té a veure encara amb aquesta qüestió, diguem-ne, de la voluntat de la transmissió, perquè creus que això paga la pena, és a dir, perquè penses, diguem-ne, que aquí hi ha alguna cosa, doncs, que paga la pena, doncs, transmetre-la i donar-la a conèixer. Si em permeteu, introdueixo algunes comentaris i preguntes aquí en el xat, algunes que, evidentment, tenen que veure amb això que esteu dient, no? Hi ha un primer comentari de la Olga, que és la companya de la Federació Catalana de Cineclubs, que diu... que té a veure amb això que tu deies ja fa una estona, que està bé no entendre-ho tot, no? Que això també és interessant, no? És a dir, que també, i venint d'un crític, no? Que segurament el crític li dona moltes voltes, no? I diguem-ne que intenta, no? Intentarà entendre, potser l'espectador, bueno, passa una mica més de costat, però llavors ella diu per mi la relació amb les pel·lícules es fonamenta en que d'alguna manera em segresti, no? La pantalla. I, per tant, va molt més enllà d'entendre o no la història. Llavors, és una relació d'atracció total, no? També, aquí el Salvador Montal fa un parell de comentaris. El primer és Imma, no deixis d'escriure sobre cine. Doncs, tots estem d'acord. Després parla d'una cosa molt bé que es diu el momentum, no? El momentum de veure les pel·lícules s'ha diversificat molt, també. Això que parlàveu ara de com l'espectador s'acosta a les pel·lícules. I tu mateixa, Imma, veus títols al maig a Cannes. Els cinèfils els veuen mesos després en sales i encara altres més tard a les plataformes. I clar, diu, això afecta també el momentum de la crítica, no? És a dir, que clar, això del momentum, és veritat que abans un estava esperant la crítica, no?, de la pel·lícula, i ara és com difícil saber quin és el momentum aquest de la crítica. I lligat a això, ja, entrant una miqueta més amb la vessant més de crític, no?, també l'Olga Iglesias pregunta, aquesta experiència comunitària, diu, sí que és present als cineclubs, no? Aquesta, yeah. Que és un espai, diguem-ne, una mica diferent als altres, no? Sí, sí, sí. Diu, es dona, no? Diu, però et pregunta, diu, com va ser l'inici com a dona en el món de la crítica? Un espai fins fa poc molt masculí. I això, doncs, més de la meva ploma, no? També, diguem-ne que m'agradaria entrar-hi, doncs ja hem passat a l'equador de la xerrada, segurament.
derivat d'aquesta vessant com a crítica, però també com a dona, amb aquesta teoria tan interessant que has muntat sobre el carolisme, no? Si té això a veure, doncs, amb una crítica, si té a veure, perquè jo no ho sé, pregunto, amb una crítica més feminista, és a dir, que una miqueta de tot, no? Aquesta vessant que l'Olga deia de com és ser crítica en un món masculí i com és ser crítica si la crítica pot ser feminista també, no? Saps? M'agradaria també preguntar. Bueno, hi ha moltes preguntes aquí, hi ha moltes qüestions. M'argumentaré al principi, perquè és curiós, perquè jo... Bueno, curiós, no sé, o... No sé, aquestes casualitats, no? O no sé, com deia... No sé si ho deia Borges, sinó... Hi ha casualitats que fan pensar que els casualitats no són casuals, no? Perquè en aquell moment en el qual, precisament, doncs, allò començava, no sé, a veure aquestes altres pel·lícules, no? Allò en el que és el cine Núria, no? D'Olot, no? Aquestes pel·lícules, diguem-ne, que era allò que arribava, no? Que seria, diguem-ne, com representants de la modernitat cinematogràfica, no? Que jo en aquell moment no en tenia consciència, no? I de fet, per mi, en fi, em diria en Carlos Rossell, està per veure, diguem-ne, on acaba allò clàssic, on comença allò modern, no? Però que, no sé, no em faig tampoc com una mena de cosa de dir, no sé, en relació amb el que és, no sé, la preferència, no? Sí, diguem-ne, tot m'interessa. I a partir d'aquí, doncs, evidentment, doncs, no? Que el llegat del cinema clàssic m'importa, m'ha donat unes grans alegries i fins i tot el que representen, en fi, no? les aportacions, diguem-ne, de la modernitat cinematogràfica igual i, bueno, i moltes coses, diguem-ne, que es fan a la contemporaneïtat, no? Que tant recullen una cosa d'aquí i de l'altra, no? Però resulta que en aquell moment jo, o sigui, no? Coincideix amb que jo estudio, diguem-ne, a Olot, o sigui, aquestes coses, no? Que hi havia allò com un capellà progressista, no? Molt progressista, bueno, en el sentit, diguem-ne, que era, no? Amb moltes actituds socials i d'esquerres i tal, així, i que portava, diguem-ne, allò dirigia una revista que deia La Missió, que després es va convertir en l'Olotí, no? O sigui, es va fer laica, no? I aleshores, no sé, no? Me va convidar a escriure. I me'n recordo que aleshores, diguem-ne, bueno, jo no, ja m'agradava, diguem-ne, tot això del cine i tal, però, clar, jo parlava dels pel·lícules que feien el cap de setmana a Olot sense haver-les vist. El que feia, diguem-ne, era com una mena d'informació que jo recollia, no?, de coses que havia llegit sobre la pel·lícula, no?, com per informar, tal, no? I, bé, després, en fi, no?, això jo me'n vaig estudiar a Barcelona, vaig estudiar filosofia i tal, i sí que vaig anar al cine, a la filmoteca, anar a veure, bueno, moltes pel·lícules, diguem-ne, d'estrena, no? De fet, a vegades, diguem-ne, jo me'n recordo, no sé, quedava, divendres m'havia d'anar al meu poble i, hosti, se m'havien acabat els diners i, hosti, no sé, o bé, vaig a menjar alguna cosa, vaig al cine, i, gairebé sempre anava al cine. A part d'això, diguem-ne, allò, potser jo ja anava escrivint i me'n recordo que, no sé, no? Vaig dir que ens havíem coincidit a la assignatura de cine amb l'Ocilla sobre Hico, no?, a la universitat. I, no sé, no?, jo que... Clar, que estic parlant d'un moment en el qual no hi havia, diguem allò com, facultat de comunicació audiovisual i, no?, hi havia assignatures de cine, no?, que es feien història de l'art, i, bueno, i jo, bueno, sí, jo vaig apuntar allà a l'autònoma que els feien Fèlix Fanés. I sí, i jo escrivia coses per cine pel meu compte, coses que a vegades, diguem-ne, doncs veia pel·lícules, no?, i n'escrivia per mi, no sé com deixar-ne constància. I després, quan vaig tornar cap a Castellfollit i tal, que encara existia, diguem-ne, allò l'Olotí, ja hi havia una amiga meva que dirigia, diguem-ne, allò que era l'Olotí, i després me va convidar, doncs, a escriure, no?, sobre, estic parlant de... Jo tenia, doncs, 23-24 anys i que, aleshores sí que a vegades ja havia vist les pel·lícules abans, no?, i n'escrivia la crítica. I, bueno, no, aquestes coses, diguem allò, en fi, a partir de coneixences, no?, de fet, diguem que m'ho va introduir a mi al punt va ser la Tura Soler, que és també de la Garratxa, no?, que és especialista en coses de successos,
I aleshores doncs, vaig entrar allà a la secció de cultura, que ja hi havia amb l'Àngel Quintana, no? Que fet era el crític allà, però bueno, també en fi, me va deixar escriure alguna cosa, començar a escriure alguna cosa sobre cinema. I clar, estic parlant ja de fa 30 i escaig d'anys. I aleshores, si jo recordo, no recordo malament, ni amb la tenim aquí a Catalunya, jo diria que l'altre, si hi havia una altra dona que escrivia sobre cine, era la Núria Vidal. I si algú se'n recorda d'algú més que allò que no sé, que ho faci present. Clar, afortunadament, no, amb el temps doncs, bé, s'han incorporat moltes més altres dones, no, que escriuen o fan crítica sobre cinema. No tant als diaris, o sigui, si penséssim encara als diaris més tradicionals, diguem-ne, o sigui, en les capçaleres tradicionals, si volíem que encara bona part, diguem-ne, doncs, són homes els que fan, diguem-ne, allò crític. Però, bé, és evident que, diguem-ne, com que són, o sigui, són revistes especialitzades, que poden ser, diguem-ne, fins com webregistres digitals, etc., doncs hi ha una presència, afortunadament, diguem allò de dones i cada cop més que no hi ha fa temps enrere, no? De la mateixa manera que en aquests últims 30 anys, bueno, i cada vegada més, no? Doncs hi ha més dones que, diguem, que dirigeixen, no? Una altra cosa és que penses que hi ha tota... És evident, no?, que bona part, diguem-ne, doncs, del que és, en fi, les pel·lícules, bona part de les pel·lícules i del llegat cinematogràfic està dirigit per homes, no? I, però també les que han fet, diguem-ne, les dones, també moltes són invisibles, no? Això m'ho va fer present bastant aquell documental, diguem-ne, del Marc Cousins, no?, del home Mike Hill, que dius, hòstia, com és que no sapigui, inclús sent sensible, no?, com és que no sapiguessis d'aquesta dona cineasta, no? Bueno, el que volia dir d'això, no?, que evidentment bona part, diguem-ne, del que és el cine l'han fet els homes, amb el que és la seva mirada, amb el que és el seu imaginari, i... Bueno, en fi, d'això no, no, a veure, no, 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 això no vol dir, diguem-ne, que jo rebutgi de cap manera el conte, de cap manera, o sigui, de cap manera, perquè bona part, diguem-ne, les pel·lícules, diguem-ne, que he vist, diguem-ne, els ha dirigit homes, no?, i he dit, diguem-ne, que jo estimava el cine per tot el que m'ha portat, no?, però bueno, que hi hagi, diguem-ne, altres mirades i altres veus, i en part, diguem-ne, que siguin, diguem-ne, de dones, això és interessant, i no només, diguem-ne, doncs l'havien fet els homes, sinó que bona part del que és el discurs, el que és la crítica, el que és la història, el que és el cànon i tal, doncs, bueno, l'han construït, diguem-ne, allò els homes, no? I bé, sí, jo ara ho comento, això, no? I aquí diu, bueno, ara venen aquestes feministes o no sé què, volen revisar-ho tot, no sé què, no? Bueno, no sé, no? Com si també, diguem, estendís després com una mena de manera com que ha de ser com políticament correcte, diguem, allò com de veure les coses i uniformitzada i tal. Jo crec que és interessant és precisament que cada vegada hi ha una mirada més diversificada, no? Tant, diguem, doncs, de qui en fa com que de qui... de qui n'escriu, de qui, bueno, qui en pensa, ho transmetre a través del que és l'escriptura o la seva veu pública, no? I a partir d'aquí... Sí. Em fa pensar en aquesta situació que vivim ara mateix de veus d'autores que poden accedir a la direcció, a l'autoria dels films i que, en certa manera, és fruit de la feina que s'ha fet abans i durant uns anys, precisament d'això que comentaves ara mateix, d'aquesta vindicació del paper de la dona en la cara B de la història del cinema. Des de la Federació mateix, aquí introdueixo la falca, es planteja un curs explicant la història de les muntadores, d'aquella gent que feia l'edició de les pel·lícules
i que moltes eren dones i ho desconeixíem i intentant posar en valor la seva història i la seva feina. Són petites coses com aquestes que potser han contribuït moltíssim també. I és interessant perquè a través de la crítica, a través de l'estudi, a través de l'escriptura, es pot acabar incidint en el propi cinema, perquè això genera que apareguin unes veus que es veuen representades, no? Que s'han vist a la pantalla, que de cop i volta doncs, també poden construir els seus discursos. I si no hi hagués aquesta feina prèvia de vindicació que heu fet crítics de cinema, segurament no estaríem en aquest punt, que penso que és molt esperançador. Jo, és que aquí, tot això a mi se m'ha... Sí, a vegades diem allò, m'explota el cap, allò, mira com diverses idees, allò, perquè aquí, vull dir, no, a partir de tot això que esteu comentant, no, i que són com fils, no, i... jo el que ara trobo molt interessant, no, és el fet, diguem, que ja no només som dones, no, sinó també, diguem, allò com diversos homes crítics, diguem, allò que, no sé, no, que han incorporat com una altra mirada, no, que allò que abans es donava per així com per normal, no, però diguem que també hi ha homes que diuen, a veure, com es mostra el cos d'aquestes dones, no? I això ho he observat, I aquí vull apuntar una cosa, no? Que és el fet, diguem-ne, que jo sempre dic, a veure, tot el que és fins al llegat, no només el cinematogràfic, veure, o sigui, no s'ha d'invisibilitzar res, o sigui, no s'ha de censurar res, no s'ha, diguem-ne, de llançar res, diguem-ne, les escombraries, però sí que tot és susceptible, diguem-ne, allò de repensar-se, i sobretot pensant que, evidentment, ho has de contextualitzar-ho, no?, amb el que és el seu temps, però allò interessant és... Quin imaginari precisament reflecteix, no? No sé, mira, és, no sé, no? Per posar, diguem-ne, com un exemple, fins i tot hem de pensar en les ambigüetats de les coses, no? Sí, dir allò, no fa massa, fa un parell d'anys, vaig tornar a veure El, de Buñuel, i, bueno, era a propòsit, us havien encarregat, diguem-ne, allò, a l'Osferato de Sant Sebastià sobre Buñuel, i veus aquella pel·lícula i dius, bueno, què és ell, no? És una sobre, bueno, un home conservador, home, religiós, absolutament, diguem allò, bueno, molt interessat en la propietat, no? Sí, sens dubte. Aleshores, diguem-ne, bueno, aquesta cosa tan de model, no tan fetichista, no? Doncs, bueno, veu en una cerimònia religiosa, no? Diguem el que és, en fi, no? Els peus d'una dona, no? Ja, no? No sé, no? Sabates que porta i bueno, li agafa una mena així de passió enorme, no? I és tanta la passió que aquesta dona, que està, de fet, diguem, allò és la xicota de l'advocat d'ell, no? No pot resistir aquesta passió. Com diu el mateix Buñuel, aquest home cada vegada, diguem, que pot per així dir-ho satisfer el seu desig, no? Complir el seu desig i tal, el frustra, no? Cosa que també és molt buñueliana, no? Perquè primer, la nit de noces, estan en un hotel, hi ha un home que passa per allà i després ell li diu, aquest home t'ha mirat i tu també l'has mirat. I per ell es crea allò com, bueno, una hora que és allò que, en fi, que se suposa que hauria de, no, de complir, diguem-ne, el que és, en fi, el desig sexual. Va parar. La dona aquesta la té tancada. Hi ha un moment en el qual doncs, hi ha una festa i li diu que balli amb un que és advocat perquè això li interessa sempre per la seva prioritat i tal. I després li diu, com has ballat amb aquest home? Com t'hi atreveixes i tal? El que és interessantíssim per mi és el fet que potser en Buñuel no tenia, diguem-ne, aquesta intenció perquè el que ell volia era retratar un obsessiu, algú, diguem-ne, doncs que això, no? que és capaç, no? d'anar frustrant sempre el seu propi desig, no? d'anar posant obstacles, no? Però resulta que, sense que nosaltres sapiguem què li diu, quan parla a la mare de la noia, de la dona, li explica alguna cosa que fa que la mare li digui a l'esposa d'ella, li digui,
es que tienes que ir con más cuidado, tienes que ser más delicada, tienes que... Ah, o sea, per tant, assumeix, no?, el que és el discurs. De... Quan, a més, va la dona a parlar al capellà, el capellà li diu, es que no sé si hi ha un comportament recriminable, però quizás la manera que bailaste l'altre dia con ese hombre... Hosti, què t'acaba reflectint en Buñuel? Potser era la seva intenció, el que és, en fi, el patriarcat, no? És a dir, el que és, diguem-ne, el fet de que el que és la paranoia, l'obsessió gelosa, diguem-ne allò, d'un home dominant, no? Està normalitzat, ho veuen normalitzat. És, no sé, posen en qüestió la dona, alguna cosa haurà fet. No? Aleshores, què és per mi interessant? Pues, que donat aquest exemple, com nosaltres, revisar, diguem-ne, tot el que és un llengat, no per posar-lo a les escombraries, sinó de pensar què ens està dient, no? Què ens està reflectint d'un imaginari? I com a vegades hi ha coses, diguem-ne, com tan, no sé, tan ambigües, no? És com allò que jo també deia aquella entrevista, i dius, bueno, no? El melodrama, què és? Una exaltació, diguem-ne, de la dona, diguem-ne, domèstica, tancada a casa, no sé què, no? O, diguem-ne, o és un retrat, no sé com a l'heredera del William Wheeler i tal, de com, com hi ha dones confinades, no?, i atrapades a l'espai domèstic, no? I vull dir que a mi el que m'interessa des d'aquest punt de vista, no?, i que parlàvem, diguem-ne, del que és el final de la mirada feminista, que jo sempre dic que tampoc és que, no sé, no?, m'hagi proposat d'una manera militant, no? És com una cosa que, diguem-ne, que tinc assumida, igual que no sé, no?, que puc tenir assumida una, no sé, una sensibilitat en contra, diguem-ne, no sé, no?, del que és, en fi, el racisme, el que és l'injustícia social, no?, o sigui, en contra del que són les desigualtats, no? És una qüestió, diguem-ne, bueno, no?, que, en fi, no?, que tens com incorporat, i no és que, diguem-ne, que ho vagis a detectar, no sé, però sí, dir, hòstia, l'interessant és com, no sé, no?, repensar les coses, no?, que, i què és... I tampoc és allò de dir, bueno, no, a partir d'aquí, doncs això, diguem-ne, ho hem de llançar, perquè a més, diguem-ne, segur que hi ha molts altres valors, no sé, estètics i molts altres elements, no?, diguem-ne, que et fan, diguem-ne, allò com estimat en les pel·lícules, no? Però tampoc no passa res per dir que això és així, que aquí hi ha misogínia, que aquí hi ha racisme. Vull dir, no passa res, no? Vull dir, bueno, no passa res en el sentit, diguem-ne, de que sembla que, diguem-ne, que diguis això i que te posis en qüestió, com pots posar en qüestió aquesta obra d'art, aquest no sé què, no sé, tot ho pots posar-ho en qüestió, no? La qual cosa no vol dir que no ho apressis per altres circumstàncies, no? No, evidentment, el cinema és un document del seu temps. És un document, no? Un document del seu temps, és evident, és una de les grans virtuts que té el cinema, també, no la negarem, vull dir, d'atrapar el temps, de poder captar un instant en un moment en la història, no? I allò queda en la pel·lícula per sempre més. Ara que parlaves d'això de la dona en l'àmbit domèstic, a partir del melodrama, no?, de les convencions del gènere, no sé per què m'ha vingut al cap la imatge de Jean Dielman, que és l'espai domèstic, però que, vaja, no se m'acudiria dir que és un melodrama, no? Vull dir, la manera com pot, a través de l'escriptura cinematogràfica, doncs, donar una volta també a les coses, no? I es fa des del feminisme, això, precisament, des de la militància de Chantal Ackerman, que és realment una figura, vaja... És curiós, perquè la Chantal Ackerman, que és una cineasta que m'apassiona, sempre es barallava amb els feministes perquè considerava, diguem-ne, que els feministes, bueno, vull dir, feministes a més amb la diversitat dels feminismes, com si li volguessin atrapar l'obra, no? Com si d'alguna manera, diguem-ne, la volguessin, en fi, no? Explicar tota, no? I ella, clar, no? Creia que, diguem, en fi, no? que l'obra ha de fluir sense estar, diguem-ne, capsulada, diguem-ne, la mirada de cada espectador o espectadora, no?
Però, certament, diguem-ne, clar, la Central que menja la seva primera pel·lícula, Somerville, el que fa és subvertir d'una manera, diguem-ne, com xeplinesca, no?, el que és tot el que és la qüestió de l'espai domèstic, també, no? Diguem-ne, es tanca el que és una habitació, comença, doncs, a fer coses, diguem-ne, treballs domèstics, diguem-ne, per tots els fa malament, no?, diguem-ne, no? O els fa, diguem-ne, d'una manera estranya, bueno, al final, diguem-ne, d'una manera simbòlica, acaba fent explotar, diguem-ne, el que és el forn, no? Però hi ha una altra cosa, no?, que la gent diu, hòstia, no? El Chandal ja es va acabar suïcidant, no? Però a Jill Wilman, certament, què és? És una dona atrapada en un espai domèstic, bueno, que es prostitueix per sobreviure i tal, que fa que és mostrar la repetició, no?, dels seus gestos un dia darrere l'altre. Fins que hi ha un moment en el qual hi ha alguna cosa que varia. Potser en lloc de posar 2 cullerades al cafè, en posa 3. I a partir d'aquí, també, diguem-ne, allò es desmunta, no?, fins a arribar, diguem-ne, bueno, a prendre una transmissió radical. I aprofito per dir que hi ha un llibre que va editar el Pompidou sobre fer un altre cigarro, perquè ja soc... Abans de tots aquests del cinema... Aquí es pot fumar, no és com el cinema, això. Abans aquests que ens agradava el cinema, tots fumàvem. Ara ja només quedo jo i... No, fes-ho que es pot i no... Ara costa molt, ara ni els dolents fumen. No, això... Tindrà aquí un fil que ens tornarà cap al que és el carbonisme. Que hi ha un llibre, o sigui, es va fer una exposició, bueno, una exposició, passar les seves pel·lícules, no?, sobre la Chantal Ackerman, potser fa uns 17 o 18 anys al Pompidou, i hi ha un llibre molt, molt bonic, no?, en el qual diverses persones, bueno, crítics, no només crítics, no escriptors, bueno, cineastes i tal, comenten pel·lícules de la Chantal Ackerman. I sobre Gentleman hi ha una conversa extraordinària, interessantíssima, entre en Todd Haynes i en Gus Van Sant, parlant de Gentleman. Gus Van Sant, no?, i en Todd Haynes, que diuen, hòstia, és que nosaltres ens hem passat molt a part de l'infantesa observant a les nostres mares quan feien les coses, no?, quan feien tots aquests treballs. Diu, i és curiós, i això ho veus a la pel·lícula de la Chantal, no?, Ackerman, que és que hi ha una banda també de dir, hosti, no?, aquesta dona atrapada, no?, en aquest espai domèstic, i per altra banda hi ha com un amor cap a aquests gestos, no?, una vindicació del gest domèstic. Sí, exactament. Del pelar les patates. El que és bonic és aquesta mena així d'ambigüetat, no?, de les coses, no?, que precisament, no?, que no puguin ser atrapades, no?, que no tinguin, diguem, allò com una significació unívoca, no?, que hi hagi la tensió, no?, entre el que és això, no?, aquesta... Hòstia, és veritat, no?, aquesta cura, no?, diguem, no sé, jo... És un pot observar, no?, sí, jo... Això d'aquesta bellesa, no?, diguem, el gest quotidià, no?, Això també ho feia molt bé Dreyer, per cert, mostrant les coses aquestes domèstiques, diguem, l'amo de la casa, o fins i tot, diguem, a Ordet, no? I per altra banda, aquesta consciència d'això que és un espai que atrapa, no? I clar, o sigui, a veure, el Todd Haynes, no?, perquè com una mica, doncs, no sé, no?, a Carol, no?, i parlant del melodrama, no?, que és... O sigui, que és allò també interessant, diguem-ne, doncs, que fa tot Haynes, no? Que a veure, que fa emergir coses que, de fet, ja hi eren, no?, d'una manera palpitant, no?, perquè quan, no sé, no?, veu pel·lícules de Douglas Sirk, com, que és un director que m'encanta, com ara Imitació a la vida, allà ja hi és, no?, diguem-ne, tot el que és la crítica del racisme, no?, és, no? Però, bueno, quan també, quan ell això ho reprèn, amb Llum del Cel, ho reprèn d'una manera la qual també hi fa emergir l'homosexualitat d'una manera molt interessant, perquè a cap i la fi
l'home, sí, a veure, és als anys 50, als Estats Units, homosexual, cosa reprimida, en fi, passa per la teràpia, però com que és ric, no?, i és home i té poder, no?, de la manera ell és l'acceptat, en canvi, la relació que ella, interpretada per la grandíssima Julianne Moore, doncs té aquesta relació amb el jardiner afroamericà, cosa que remet a una altra pel·lícula del circ, no?, amb el Rock Hudson i la... ja m'ha sortit el nom. Ja. Allò, bueno, doncs, sí, és l'Anne Wiman i el Hudson, no?, que és una dona gran, té una relació amb el seu jardiner, i el Rock Hudson, els fills, no ho accepta. Bueno, la qüestió és que aquesta dona, per fet, té una relació blanca, no?, de classe alta, una relació amb l'afroamericà, doncs, o sigui, és inacceptat socialment, una petita comunitat de Connecticut. I aleshores, bueno, no, aquí això surt. I aleshores, què passa amb Carol, no? Quan... Imma, perdona, abans que et submergeix Carol, és que ara, clar, he pensat, és potser la subversió que podem trobar a Far From Heaven, és que al final el que seria acceptat socialment per l'espectador o pel comú de l'espectador seria que el director homosexual empatitzés amb el personatge homosexual de la seva pel·lícula i, en aquest cas, la seva empatia és cap a la protagonista que no pot viure per les convencions socials un amor interracial, no? I de cop i volta, això potser... Crec que alguns esquemes, el fet de dir, no, però és que tu ets un director homosexual i hauries de focalitzar el teu discurs a la pel·lícula, potser, i ell, en canvi, no. Diu, a mi el que m'interessa, el que em commou, és la història d'aquesta dona que veu com la societat, no?, la convenció, la vol posar en un lloc que no és el que en ella la fa feliç. Vull dir, és interessant la subversió que aquí fa Todd Haynes, també cinematogràfica gairebé, no? Per això hi ha un tema que és tan feminista, el Todd Haynes. Bueno, a més, la manera que jo també entenc el feminisme, que és estar com mica al costat d'aquells que d'alguna manera doncs, poden o estar, bueno, poden o estan, o sigui, exclosos o d'alguna manera en una situació de menys poder, no? Que, diguem-ne, això fa que els hi tregui la potència de viure, no? La potència de vida en un sentit espinocià, no? Que parlava això, no? La potència de vida, no? Que, perquè són els altres, diguem-ne, que actuen, no? Que tenen el poder per actuar, no? I en canvi ells només pateixen i, per tant, no tenen potència de vida. I aleshores ell veu que en aquesta situació qui té, no?, la capacitat, diguem-ne, d'actuar i de, diguem-ne, i tenir poder, diguem-ne, és l'home, encara que sigui homosexual, i en canvi qui no el té, diguem-ne, és la dona i el que és el jardiner afroamericà, no? És a dir, és també per mi una manera com d'entendre, doncs, això, no?, el feminisme, ho podríem dir-ho des d'un altre lloc, no?, però com alguna cosa que està lligada amb el que és la sensibilitat, diguem-ne, o estar al costat, diguem-ne, de qui està exclòs, qui té menys poder, de qui d'alguna manera doncs pateix una situació que el priva de la potència de viure, no? Escolteu, portem una hora com i més i quart, no? Una hora i quart. Estaria bé com afrontar, si voleu, les últimes coses. Aquí la Olga diu, solo el cielo lo sabe, la imatge... Només el cel ho sap. Ja. Sí. La imatge de Jane Wyman reflectida a la pantalla de la televisió que li acaben de comprar els fills té més força que un discurs teòric. Això és el que ella diu. Totalment d'acord. I a més, diguem-ne, de fet, un altre cineasta homosexual ho va imitar deliberadament tots ens diem Ali, que és Raymond Waters Fassbinder. Certament. Julio, hem deixat el millor pel final. Bueno, és que estic parlant ni de Carol ni de la Bardà. Que a mi, o sigui, la Bardà me va fer com repensar el cine, no? És a dir, perquè és el tòpic també que et fem parlar de la Bardà o de Carol, no? Sí, clar, no, és que... Però la Bardà per mi, a veure, és important en el sentit
diguem que jo la vaig, no sé, no? Que descobrim també com, sí, bastant ja jove, quan vaig veure Sans Toni Lua, que és una pel·lícula que em va deixar, quan va retivar, i encara me passa quan la veig, no? Però per mi, com la meva gran revelació, doncs passa, quan veig L'espigador i l'espigadora, i l'espigoladora, que dius, hosti, però quina capacitat, no? Vull dir, que és allò, sense fer un discurs, no? Sense posar-se... amb una naturalitat emocionada. T'està parlant del món, com, del món en el que és la seva... sí, la opulència, el malbaratament, el malgastament, i el que és, diguem-ne, la precarietat i la necessitat, no? I no fa, diguem-ne, allò un gran discurs al respecte, però allò és allà, no? I, a més, aquesta capacitat, diguem-ne, bueno, no? D'anar una cosa a l'altra, però a la vegada crear una cosa tan orgànica, no? I de com ens hi podem reflectir en el fet, diguem-ne, que, bueno, llancem i recollim. Sí, no? Com, però a la vegada, diguem-ne, com ens està parlant, diguem-ne, del món. Aleshores, dius, clar, tot això està associat, després, diguem-ne, vaig anar-ho descobrint, no? Amb una manera de fer cinema tan lliure, no? I per mi tan inspiradora, no? Perquè és algú, diguem-ne, que inventa, no? les seves pròpies regles, no? I per mi, no sé, no? Aquesta trobada, no? Aquest cine, no? No? Te fa... també com, no sé, no, repensar-ho en el sentit de dir, bueno, també quantes coses, no? Precisament, diguem-ne, de la Bardà han quedat havien quedat i encara queden com una mica, doncs, allò, invisibles, no? Perquè, bueno, no? Era abans de la Nobel Vaga ell ja feia pel·lícules, però que era, en fi... És interessant. Que, no, els cineastes de la Nobel Vaga, però, en fi, els cineastes... Però queda com, com una mica aixafada per això, no? Engolida per la resta. És interessant que jo ho desconeixia totalment, que tu d'alguna manera et sincronitzis amb la Bardà, precisament amb Els espigoladors, que és un film, diguéssim, de la seva última etapa. És a dir, sí. Molt tard en la seva carrera, que havies vist pel·lícules prèvies d'ella, no? Òbviament, però que el moment aquell en què de cop i volta es produeix una connexió especial, i això lliga potser amb el que parlàvem a l'inici de la xerrada, no? De trobar el moment en què la pel·lícula i tu com a espectador us creveu, i és aquest moment i cap altre, no? I em fa especial il·lusió perquè nosaltres, el Cine Club Adler, de fet, vam començar amb aquesta pel·lícula. No va ser ben bé la primera projecció que vam fer, però sí que va ser una de les pel·lícules que estaven en la primera temporada, en la primera tongada de pel·lícules que nosaltres vam crear a l'hora de dir anem a fer un cineclub a Lloret, anem a reprendre el cineclubisme, seguir el fil històric del cineclubisme al municipi, i va ser un d'aquests títols que vam escollir també molt precisament per això, per la descoberta que va ser per nosaltres d'aquest retrat tan humil, tan natural i alhora tan verdader, no? Que és el que aconseguia amb la pel·lícula. Després, de cop i volta, va ser el seu gran error que va començar a rebre patates, no? La gent li enviava patates al fons. D'acord? No? La gent emocionada. Encara la Rita Guerra, no? Com va viure, diguem-ne, el Xerec la seva vida, encara doncs hi ha qui li porta patates en forma de cor. Encara els hi porten allà. O el cementiri de Montparnasse, no? Penso que és una idea molt bonica, aquesta, de que la pel·lícula se t'escapi de les mans i d'alguna manera ja passi a formar part dels espectadors, no? És com quan esdevé un mite i ells decideixen que per la resta de l'eternitat tindràs patates a la teva tomba. Ho trobo preciós. Jo crec que també tot això lliga amb la qüestió de, personalment, d'allò que parlàvem, del que és, a quin moment arriben les pel·lícules, no? I què pot haver-hi a vegades com de revelació, no? I jo aquesta pel·lícula vaig veure doncs, a Cannes, que és un lloc que no sé si encara hi és en Salvador Montal, no? que és un lloc que ens ha passat grans revelacions, no? Que és a Cannes, no? Bueno, i que també m'ha passat a altres llocs, no? Però bueno, coincideix, diguem-ne, que tant Escudadora com Carol la vaig veure la primera vegada a Cannes. I resulta que aquesta pel·lícula... Què és això, no? Vull dir,
I després ja es va quedar amb mi, perquè precisament, va, o sigui, tot l'any següent, o sigui, a partir d'aquell moment va ser per mi un any terrible. O sigui, un any de moltes pèrdues, però, o sigui, de morts pròximes, com ara la meva mare, en fi, de ruptures sentimentals. I, no sé, no? És com si un també es creués com una mica com una deixalla, no? I resulta, diguem-ne, que és una pel·lícula que et parla, diguem-ne, d'algú que recull deixalles i li dona una altra vida, no? I, en fi, no? Com deia Nietzsche, no pot haver-hi reconstrucció sense runes, no? O construcció sense runes, no? Que d'alguna manera... Jo crec que parlar, diguem-ne, d'alguna cosa, diguem-ne, que està a les runes, però inclús, diguem-ne, de gent, no? Que està en situació, diguem-ne, allò com difícil, no? Vegades, diguem-ne, en un sentit material, que potser no era tant el meu cas, eh? Però que d'alguna manera no té una capacitat, diguem-ne, allò com de reviure, no sé, no? De sobreviure i de reviure. No? I llavors hi ha un... Dins el que és la crítica que hi ha a la pel·lícula, no? A la vegada, diguem-ne, hi ha una vitalitat i de vegades també és una manera amb la qual ella això és l'interessant de la pel·lícula, no? Que quan mira, diguem-ne, les persones en precarietat, només, diguem-ne, allò com aquells miserables que han d'anar a filmar, no? Sinó que és aquesta mirada sempre, diguem-ne, sigui atenta, respectuosa sobre les persones, no? El dret de persones i més amb aquells que viuen en una situació precària, no? I, bueno, no sé, i ja que ja ho sigués cap al final i tal, com a, en relació, diguem-ne, que Carlo va ser una altra revelació, jo, de fet, era una pel·lícula que jo me l'esperava de fer i feia molt de temps, perquè jo havia llegit el llibre de Patricia Highsmith i pensava, bueno, com és que d'això no se'n faci una pel·lícula, no? I ho té tot, no? Una pel·lícula, però sabem, diguem-ne, que hi ha aquestes circumstàncies, diguem-ne, allò de fi, no? De ser... En fi, una pel·lícula sobre una mort difícil, impossible, que això sempre ha donat molt de suc, eh? Diguem-ne, el que és la literatura i el cinema, no? Però, clar, estava protagonitzada per dues dones, no? I aquí, bueno, com que més hi havia aquesta dificultat, doncs, també afegida, no?, de reconstruir, diguem-ne, allò, no?, decorar en una ambientació dels anys 50, o inclús va ser molt difícil trobar la producció de la pel·lícula i sembla que finalment, diguem-ne, l'equip principal va ser el que va acabar de portar els diners, no?, per fer-la. I com a veus, dius, hosti, sí, era una pel·lícula que el cinema ens devia, no? Per mi, la revelació és quan és aquest punt, diguem-ne, allò de dir, sí, potser és la primera vegada que el cinema, per dir-ho mainstream, no?, mostra una relació entre dones amb el mateix respecte, la mateixa consideració, diguem-ne, que ha mostrat tantes històries d'amor transsexuals i, bueno, inclús algunes homosexuals, no?, masculines, no? Aleshores dius, això, no?, això el cinema ens ho devia, no? I que, a més, diguem-ne, per mi, doncs, hi ha aquest fet, diguem-ne, doncs, que te recorda alguna cosa del cine, no?, que també té aquest punt oníric, no?, com un punt com somiat, no?, i que a la vegada no és una pel·lícula complaent, no?, sinó que està, no sé, plena també de tensions i en la qual, doncs, ell, hi ha tot un llegat, diguem-ne, del que és el cinema clàssic, però a la vegada això passa, diguem-ne, pel que és la modernitat, no?, d'un altre lloc, no? Això ho explicava molt bé Carlos Rosilla en relació amb el que és l'escena final, no?, com la, no sé, com la Therese, no?, va buscant, no?, i com dius, bueno, no?, és una pel·lícula que això, no?, que està dins el que és una tradició, diguem-ne, de cinema clàssic, no?, però que no deixa de buscar, no?, que és el seu lloc, no?, el seu caràcter, no?, i com refunda tota la qüestió, diguem-ne, de la mirada, no?, i del pla contra pla, i aquella cosa, no?, que diu, que de fet, diguem-ne, el carolisme el vam inventar José Luis Losa, un amic gallec, jo, en un bar de Canes, després jo de veure dues vegades seguides en Carol, no?, i ja vam crear ja les bases fundacionals del carolisme, no?, que és, a veure, no?, és la bellesa subversiva del desig, no?, o sigui, com allà hi ha un desig, no?, diguem-ne, que transforma, no?, és una frase que m'agrada molt dir, que és allò que el desig no el decidim, però el desig ens fa fer coses, no?, i posar-nos, diguem-ne, allò en perill, no?, el sentit de ser capaços de trencar, no?, amb les convencions, no?, però per tal, diguem-ne, de desitjar una altra vida, no?, una altra vida, diguem-ne, del que és, en fi, l'acomodada, no?, posa en risc, no?, i després, no sé, no?, apreciar també tota la poètica del gest, no?, o sigui, tota aquesta capacitat, diguem-ne, que té el cine, no?,
que ahir ens van tornar, no té res a veure, però em refereixo tant a mi de forma, si no t'ho agrada, no? Que ens van veure a l'Evangeli de segons Sant Mateu, no? No? Veient la Pasolí, no? I dius, hòstia, no? Sí, sí, els espectadors no ho saben, però hi van fer la prèvia amb l'Evangeli segons Sant Mateu. No, de captar els rostres, no? De captar la llei del rostre, en aquest cas, no són d'actors i tal, i així no són de mà. Aquesta gent que trobava el Pasolini, no? Però com de revelar, no sé, no? La bellesa, la singularitat de cada rostre, de cada gest, no? Que és, per mi, aquesta cosa, diguem, poètica, no? Que pot tenir, bueno, el cine, o per mi el que és la poesia, no? Que és, a vegades, precisament, fer atenció, diguem, al que és el que és el quotidià, no? I ser capaç de sublimar-ho, no? De mostrar l'extraordinari, diguem, que hi ha aquell gest, no? Que pot passar de ser per segon, no? Per mi aquesta és la mirada poètica, no? Que hi ha en el cine o en altres coses també no són el cine, no? Bé, doncs, bueno, estem a punt de batre el rècord de les xerrades cineclubistes, no? Jo crec que hauríem d'arribar al 1030 per així, diguem-ne, allò passant a la cara jo... en Quintana, que sí que va arribar. Exacte. Jo diria que acabem, no? És a dir, acabem, no sé, Joan, si tens alguna coseta al tinter o... A mi és que se m'ha fet molt curt perquè és un plaer sentir-te parlar com gaudeixes de... Sí, del cinema i de pensar el cinema. Sempre dic que una de les coses que més m'agrada de Merino és que, a part de ser una bona crítica de cinema, és que, a més, sap escriure, perquè és veritat. O sigui, gràcies. És gràcies a tu, perquè és un plaer llegir els teus escrits al Punt Avui, poder llegir crítica ben escrita, a vegades, doncs, no és tan fàcil com un podria pensar en principi. És que podríem estar parlant moltíssima estona. La idea, certament, bueno, et creixo molt això que dius, però la idea és veritat que és escriure un text, no? O sigui, jo dic que intento escriure d'una manera en la qual jo no faci tant les preguntes a les pel·lícules, sinó no, que és aquella cosa que tu tens unes preguntes per fer i aquestes pel·lícules t'han de respondre, no? Sinó, a veure, que no sé, no? Que m'ha fet... Què em fa preguntar la pel·lícula, no? O sigui, què em fa pensar, no? I després és la idea, bueno, sí, d'escriure un text, cap a la fi estàs escrivint un text i, bueno, t'agraeixo que em diguis que et sembla ben escrit, perquè la intenció certament és, bueno, escriure el millor possible, això ho intentem, va, i bueno, a partir d'aquí a vegades surten millors i altres no tan bé, no? Però... Abans estàvem parlant amb el Joan, que, per exemple, no és fàcil a Cannes, per exemple, que heu de veure quatre pel·lícules, no? O cinc pel·lícules, no sé, i heu d'escriure, no? I xerràvem abans i deia, deuen tenir algun truquillo, deuen tenir algunes manyes així per fer-ho. Aleshores, jo no sé si ens vols explicar alguna manya d'aquestes de crític que teniu, perquè clar, diu, no, ostres, és que has de veure la darrera pel·lícula, no sé, del Lars von Trier. Ostres, i la veus i has d'escriure, no sé, alguna cosa ràpida perquè la crònica, no sé què. Ostres, quin estrès. Jo només penso i ja m'angoixo, no? Julio, em sembla que si poguessis buscar un director més misògin, no l'haguessis trobat. No sé si ha estat una generació, això. El tinc sempre al cap, no? Però... Home, la veritat és que hem de reconèixer, diguem-ne, que tots, que a mesura que hem anat descrivint, clar, adquireixes uns trucs i vas potser també uns vicis, això és així, tens uns recursos, no? I, però jo, sobretot, el que també diria, diguem-ne, sobre el que és la qüestió de casa, és que sí que és veritat, diguem-ne, que hi ha com una mena, a vegades, com d'emoció, no? Com d'escriure'n, no? Allà mateix, perquè té un punt inclús com de dietari i tal, però que ho has de o sigui, has d'escriure-ho amb la consciència, diguem, de que bé, no? Que, sobretot, si ho vas per un diari, no? Doncs, clar, ha de sortir l'endemà, no? I que, per tant, has d'assumir totes les cagades, diguem-ne, que pots arribar a fer, Jo, recordo, judicis tan precipitats de coses, no? De fet, són coses que després m'han ajudat
potser a vegades no sé com tan excessiva, fora que no tingui revolucions fulgurants, no? Així, no? Com una cosa que dius, no? Això ho has de dir-ho clarament, no? Però he pensat, hosti, que injusta que ha sigut a vegades en tantes pel·lícules, no? Perquè possiblement, diguem-ne, també doncs, has anat, no sé, no? D'una pel·lícula, no sé, què pots veure després, per exemple, de La mirada d'Ulisses? Exacte. No? Clar, diguem-ne que per la dinàmica del festival has d'anar a veure una altra. Jo a vegades he intentat alguns dies no anar a veure res més, no? Però, bueno, no? Sempre acabes anar a veure una altra cosa, no? I dius, hosti, és que a la que vingui després t'assemblarà una cosa molt pitjor del que segurament és, no? Clar que mirades d'Ulisses tampoc en surten cada dia, no? Però, tens una pujada, no hi ha una cosa i tal, i després ja pots anar a veure una altra cosa que no és que sigui, no sé, una merdeta, però aleshores potser t'ho semblarà. Aleshores, per això has d'anar com una mica, jo penso, no? Que, clar, amb el temps creixes aquesta consciència que has d'anar com una mica més en compte. No? S'entén perfectament perquè parlàvem de la crítica com el pensar les pel·lícules i pensar, òbviament, vol temps, no? I és precisament el que no teniu als festivals. No hi ha temps i després potser hi ha pel·lícules que en el seu moment surts que no saps massa què i com més hi penses, més t'agraden. Això passa amb molts de títols, no? Però m'agradaria lligar això que deia amb el fet que em sembla que molts dels espectadors hi coincidiran, perquè molts són cineclubistes i, per tant, gent que se les ha d'empescar per convèncer els espectadors o per posar els espectadors en un lloc determinat just abans de projectar una pel·lícula. I això potser té un cert vincle amb aquesta activitat d'escriure sobre cinema, de voler comunicar, de voler explicar, de voler seduir el qui t'està llegint, perquè és el que fem molts cineclubistes quan hem d'introduir un títol i una mica doncs, perquè hem llegit d'aquí i d'allà, perquè afortunadament us tenim a vosaltres que penseu molt les pel·lícules, doncs intentem posar l'espectador, predisposar-lo, més que res, a veure aquella pel·lícula. I ens hi va molt, perquè a vegades hi ha pel·lícules que no funcionen i jo puc parlar per la meva experiència pròpia, a vegades me'n torno cap a casa, cap cot, moix, perquè penso, això no ho hem enfocat bé, no els hem posat bé al lloc on havien d'estar i ens responsabilitzem nosaltres a vegades de que els espectadors doncs, no hagin entrat en una pel·lícula com hi podien haver entrat. No crec que realment sigui responsabilitat nostra, però penso que és una part interessant de l'escriure i de parlar sobre cinema, que és això que feu tan bé gent com tu, Imma, de convèncer la gent, de predisposar-los, de posar-los el caramelet i que després doncs, la gent no es mori de ganes de veure aquella pel·lícula de la qual tu has parlat amb tant d'entusiasme molts de cops. Home, nosaltres no sé, fem de transmissors, no? Vull dir, a mi, certament, si el Famàs vaig trobar algú que va dir que havia anat a veure Die My Car perquè havia llegit una cosa que havia escrit, va fer una il·lusió tremenda, no? Però, bueno, fem de transmissor i certament, bueno, si a vegades diem allò com passa, doncs, bueno, és una alegria. I si no, com deia l'Agar, que cadascú negociï pel seu ull, no? Que a vegades diem allò no arriba i tal, bueno, que cadascú ha de negociar pel seu ull, no? Bé, escolteu, no volem abusar del vostre temps. El rècord ha estat superat. Ja està, ja ho aconseguim. I res, només dir una coseta així al final, perquè em feia pensar això que dèieu d'una cosa que deia el José María Núñez, quan deia el cine és el séptimo sentido, la connexió amb la intel·ligència. No? És a dir, és això, no? És a dir, finalment, és a dir, entre el nostre cercle de la cinefília és veure una pel·lícula, és llegir una crítica, una crònica, i és que la intel·ligència es posa en marxa, i això crec que és fonamental. Bé, doncs, escolta, moltes gràcies, Imma, per ser amb nosaltres. Gràcies, Joan, per portar la xerrada, també molt, molt bé. I, bueno, també dir-vos a la gent que ens veia que això ho penjarem, queda penjat a la pàgina de la Federació, però també després la penjarem demà al YouTube,
perquè també després tenen la possibilitat de visionar-la allà. Moltes gràcies a tots. No sé si voleu acomiadar. Sí, sí, bueno, vull dir moltes gràcies a vosaltres, Julio, Joan, a tots els que hi són, per allà que no es fan visibles. I, bueno, per mi ha estat un plaer. Si me conviden a fer el rotllo, estic jo encantada. Sí. Bueno, agafem el guà i res, ja començo a agendar per l'any vinent un curs d'aquests que fas de parlar de cine, cinema i literatura, i això, cap problema, ja m'ho apunto ara mateix. Vinga, una forta abraçada a tots vosaltres i als que ens estan veient. Adéu-siau.